Hòstia, tu, quina lluminària. És que per Nadal els meus tiets Jordi i Eva em van portar un llum LED, o sigui que ara tindreu els vídeos més ben il·luminats. Gràcies, tiet Jordi i tiet Eva. Bon dia o bona nit. Per si no em veu tindre prou amb el capítol passat, avui tornarem a parlar d'ortografia. Que, per cert, poc es parla que el capítol passat el vaig gravar com a fa 2 mesos o així. O sigui, és que fixeu-vos a per on m'arribava el cabell llavors i per on m'arriba ara. Avui, concretament, parlarem del pare de l'ortografia catalana, Pompeu Fabra, que és aquest senyor d'aquí darrere i el podreu veure durant tot el vídeo, perquè s'us quedi la cara ben gravada. Fabra és, com ja us vaig dir una vegada, el déu dels lingüistes catalans. Sí, els lingüistes catalans, abans d'anar a dormir, resem 3 Fabres nostres. Fabra nostra que esteu en el cel, sigui santificat el vostre diccionari. Vingui amb nosaltres la vostra normativa. Facis, Pompeu, la vostra voluntat, així en el poble com es fa en l'IEC. El senyor Pompeu Fabra, el 1913, va publicar les normes ortogràfiques del català i el 1917 va publicar el diccionari ortogràfic. I en aquestes normes ortogràfiques i en aquest diccionari ortogràfic es va establir, doncs, quan s'havien de posar accents, quan s'havien de posar gs i quan s'havien de posar jotes, quan calia posar apòstrofs. Vaja, es va decidir com s'havia d'escriure en català, perquè fins llavors tothom escrivia com li sortia de la punta d'un lloc. I clar, si es volia que el català fos una cosa seriosa, s'havien de fixar unes normes, perquè clar, una llengua que tothom pot escriure com li surt de la punta del d'allò perd la serietat. He de dir que Fabra, fent aquestes normes, va voler eliminar totes les Hs del català. Sí, aquella lletra que tanta gent s'estima, que són 2 pals horitzontals i un de No, al revés. Que són 2 pals verticals i un d'horitzontal. Ara sí. Perquè Fabra ja ho veia que les Hs no servien de res i que la gent les ficava a la babalà. És que quan a Fabra se li va encarregar que fes aquestes normes, la gent escrivia Hs a blanc, a foc i a roca. Blanch, foig, roja. Però Fabra es va trobar que llavors la gent ja tenia una estimació molt gran cap a les Hs. I li van dir que això d'eliminar totes les Hs... ni pensar-hi. I el pobre va acabar cedint i va eliminar només unes quantes Hs. I per això ja no escrivim foc amb H, però encara escrivim el verb haver amb H. Això que va fer Fabra de fer una ortografia és dificilíssim. És dificilíssim perquè quan fas una ortografia, a part de fer-la, has d'aconseguir que la gent et faci cas. Perquè clar, de què serveixen unes normes si la gent en passa olímpicament? I clar, perquè la gent et faci cas, has de fer coses per tindre'ls contents, com per exemple això de mantindre unes quantes Hs. Però també has de resoldre casos més conflictius, com ara... Com escrivim els infinitius? Amb R o sense R? Més de mitjos països catalans diuen cantar i dormir, però també hi ha un sector molt important que diuen cantar i dormir. Què fem? Fiquem la R o no la fiquem? Doncs Fabra la va ficar. També va haver de decidir coses com què fem amb les As i les Es en posició àtona, perquè tota la gent que parla català oriental les fa igual. Jo que parlo català oriental dic una altra casa i un altre poble i aquestes As i aquestes Es finals les pronuncio exactament igual. Altra, casa, poble. La gent que parla català occidental, en canvi, sí que fa la distinció. Una altra casa, un altre poble. Però que alguns diuen un altre casa. I en alguns llocs diuen estudiar encara i en uns altres llocs diuen estudiar encara. Tot dins del català occidental, això. Llavors escrivim estudiar i encara amb A o amb B. Imagineu-vos ser el pobre Pompeu Fabra enmig d'aquest panorama. I haver de prendre una decisió que deixés a tothom més o menys content. També es va trobar, per exemple, que si anava a Tarragona la gent deia cavall, gallina, orella i ull, tot amb ella. Però que si anava a Manresa la gent deia gallina i cavall, però deia orella i ull amb i. I era evident que no ho feien perquè no sapiguessin dir la ella, perquè bé que deien gallina i cavall. Aquest fenomen de pronunciar les elles com si fossin is, que tècnicament es diu iodització, sapigueu que és ben genuí. Així que com a filòloga de guàrdia us prohibeixo enfotre-us d'algú que diu ull o orella. De fet, fixeu-vos que en castellà ull o ull i orella o orella no tenen ella tampoc. Ojo, oreja. Però en canvi, cavall i gallina, que en català es diuen amb ella a tot arreu, en castellà també tenen ella. Caballo, gallina. Com que vivim el 2021 i les normes ortogràfiques ja tenen més de 100 anys, ja haureu notat que Fabra va decidir escriure-ho tot amb ella i que es fotessin els que deien ull i orella. I més paraules amb aquest fenomen, com paia, seia, abeia, parella... Que fixeu-vos que en castellà són paja, ceja, abeja, pareja... Aviam. Soc l'Aida del futur i m'estic adonant que poder no m'he explicat prou bé. El tema és que les paraules que en castellà porten J, en català en alguns llocs porten ella i en alguns altres porten i. Oreja, ojo, abeja, pareja... En català en alguns dialectes es diuen orella, ull, abella i parella
i en uns altres dialectes es diuen orella, ull, abella i parella. En canvi, les paraules que en castellà porten ella, en català també porten ella sempre. Gallina, caballo i anillo en català són gallina, cavall i anell en tots els dialectes. I aquí som us explico una coseta més. Si en castellà les paraules comencen per ela i en català comencen per ella, en tots els dialectes del català comencen per ella. Lengua, lápiz, luna, en català són llengua, llapis, lluna a tot arreu. O sigui que pronunciar amb i, orella, ull, abella i parella no és cap error, però pronunciar amb i gallina, cavall, anell, llengua, llapis i lluna sí que és un error. I ja per acabar, fixem-nos en com eren aquestes paraules en llatí. Les que tant poden tindre una ella com una i, en llatí no tenien ella. Les que tenen ella sempre, en llatí també tenien ella. I les que tenen ella inicial, en llatí tenien ela inicial, com en castellà. Però el senyor Pompeu Fabra va decidir que dues paraules d'aquest tipus les escriuria amb ella i amb i. Llentia, llentilla, carai, carall. I fixeu-vos que en castellà tampoc tenen ella. Lenteja, carajo. Fabra també es va trobar que en alguns llocs diferenciaven la B alta de la B baixa i deien acabar i avançar, i en altres llocs ho feien tot igual, i deien acabar i avançar. I podria haver decidit escriure-ho tot en B alta i apastar fang les B baixes? Doncs sí, podria haver-ho fet, i tant. Però, spoiler, no ho va fer. I podria haver decidit escriure ull i orella amb i en lloc d'amb ella? I tant, també podria haver-ho fet. I si ho hagués fet així, segurament la majoria dels països catalans haurien passat a dir ull i orella en lloc de ull i orella. Els nens haurien vist escrit ull amb i, haurien sentit el seu avi que deia ull amb ella i li haurien dit avi, que no és ull, que és ull amb i. Però com que Fabra va decidir escriure ull amb ella, ha passat al revés. I a la gent que tota la vida havia dit ull, se'ls ha dit que parlaven malament. I han acabat passant-se a ull. És just que hagi sigut així? És just a l'ortografia? És just que jo digui a més en veu oberta i hagi d'escriure a més amb accent tancat? Doncs ni deia. Em sembla força impossible que l'ortografia sigui justa. En alguna cosa o altra ens haurem de fotre segur. I penso que en la immensíssima majoria de coses Fabra ho va fer rebé. És que fins i tot es volia petar les Hs, és que quin amor d'home, per favor. Fabra nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre diccionari. No res. Quan analitzes l'ortografia t'adones que tot és relatiu. I que ser justos moltes vegades és molt difícil. Gairebé impossible. I després d'aquesta filosofada gratuïta final, ja sabeu què toca. Arribo en 5 minuts. En 5 minuts vol dir durant 5 minuts, no d'aquí a 5 minuts. O sigui, pots dir que t'has begut el cafè en 5 minuts. O en mig minut. O sigui que durant aquells 5 minuts o durant aquell mig minut has estat bevent cafè. Però no pots sortir en 5 minuts, perquè sortir és una cosa que fas un moment, no t'estàs sortint no sé quanta estona. M'explico, oi? En aquest cas hem de dir surto d'aquí 5 minuts. El nostre català de cada dia, corregiu-nos Pompeu el dia d'avui i perdoneu els nostres barbarismes, així com nosaltres perdonem els nostres repel·lents. I no permeteu que parlem castellà als estrangers, ans deslliureu-nos de qualsevol interferència. Amén. I per avui ja està això. Ens veiem la setmana que ve.